president del circuit, director del circuit, director general, sotsdirectors generals, director dels serveis, proveïdors i col·laboradors d'aquestes adjudicacions i especialment el cos de bombers de la Generalitat de Catalunya. Bon dia a totes i a tots. Avui hauria de ser un dia de festa i d'alegria i poder-ho celebrar, però tenim un problema, que és que això és un pas més i encara ens queda molta feina a fer. No podem distreure'ns massa a celebrar aquesta imatge que tenim aquí darrere i que feia molts anys que no la veiem dins del cos de bombers. No tenim massa temps perquè aquesta imatge ha de ser una més de totes les que han de venir i totes les que vindran. Per tant, no tenim massa temps per dedicar-hi a fer aquesta festa, malauradament, perquè encara ens queda molta feina. Mireu, jo, el sotsdirector, parlava de fa 2 anys, 25 mesos, ho he estat comptant. 25 mesos fa que el nou equip del Departament d'Interior va agafar la responsabilitat d'estar al capdavant del Departament d'Interior. El primer que vam fer va ser anar a escoltar. Vam anar als parcs de bombers, també a les comissaries de Mossos, evidentment, vam anar a escoltar. Què deia? Com estava la situació? Què pensava? No? Allò de posar el termòmetre que diem. Anem a escoltar, aviam com està la gent. El llistat de greuges era enorme. Fa 25 mesos el llistat de greuges era enorme. Ens parlaven de vehicles de més de 25 anys d'història, de manca d'efectius real, evident, de manca d'inversió en infraestructures, de manca d'eines necessàries per combatre el foc o combatre qualsevol de les emergències que es trobaven els bombers. Tot això és el que ens posaven sobre la taula. I sobretot ens van transmetre també que hi havia una manca de confiança real. I crec que tenien tota la raó del món quan mostraven aquella manca de confiança. Més d'un em va dir, conseller, no el creiem. Més d'un em va dir, conseller, és el quart o el 5è conseller que ens diu el mateix. Però no ha passat res, no ha canviat res. I la realitat és que fa 25 mesos ens vam trobar el sistema d'emergències prou abandonat. I a més, és normal que hi hagués aquesta manca de confiança, perquè hi va haver un moment fins i tot que es va aprovar un pla estratègic. Escolta, anem a arreglar el tema dels bombers, anem a arreglar aquest sistema d'emergències públic. Vinga, aprovem un pla estratègic. I el govern va aprovar un pla estratègic, però després no el va dotar econòmicament. Per tant, el pla va quedar amb no res. Aquesta és la realitat que ens vam trobar quan va arribar el cos de bombers. I és normal que bombers, comandaments, tothom pensava que la confiança que podia tenir, en aquest cas amb el Departament d'Interior o amb el govern de la Generalitat de Catalunya, era molt mínima. En aquell moment, amb el director general, demanàvem 2 coses: temps i confiança. Demanàvem temps i confiança. Estàvem convençuts que havíem de capgirar el sistema. Estàvem convençuts que ens venia una muntanya enorme, dificultosa de superar, però estàvem convençuts que la superaríem. La confiança no sé si ens l'hem guanyat, però després del temps hi ha aquesta imatge, la d'avui, i tantes d'altres imatges que, mica en mica, anem traient. Jo crec que a les mancances li vam saber trobar solucions. A la manca de bombers, 500 bombers, 2 promocions de 250 persones cadascuna i 2 més que han de venir. El Pla Bombers 2025 que parlava el sotsdirector. Les inversions diverses que hem anat fent. L'endreça de les contractacions, que també és important, que això és feina que no es veu, és feina de back office, que se'n diu, però sí que és veritat que hem endreçat les contractacions. Amb el sotsdirector que està permanentment i amb la directora fent un equip en el qual el cos de bombers i el departament treballen en una única direcció, que és la de solucionar els problemes que podem tenir amb les licitacions. Però tenim els vehicles, tenim els parcs, ja em deien, el de Moià l'hem d'anar a veure, i hem d'anar a veure aquell altre, i les millores que anem fent, i les eines que ens reclamaven. 25 mesos després, bé, crec que li estem donant la volta. I deixeu-me dir que quan parlava de muntanya complicada, muntanya difícil, a ningú se li ha d'escapar que el mes d'octubre de l'any 2018, fixeu-vos, jo parlo de 25 mesos, el juliol del 18, 3 mesos després ens van tancar el pressupost. I l'any 2019 ens el van tancar el mes d'agost. Per tant, no vam disposar dels diners que teníem previstos per gastar-los tot l'any, per invertir-los tot l'any.
La situació econòmica és adversa, és difícil per part del govern de la Generalitat de Catalunya. Però el Departament d'Interior, malgrat tot això, ja ha estat invertint, i concretament amb el cos de bombers. Ara alguns bombers i alguns comandaments em diuen bueno, doncs potser sí que li hem de donar un brill d'esperança a la situació, no? Perquè estem veient que esteu capgirant la situació. I és d'agrair. Però torno al principi, el que us deia, no tenim massa temps per distreure'ns amb festes i festetes, perquè encara ens queda molta feina per fer. Ara veiem una petita part. Sabem que ara al mes d'agost ens arribaran 2 camions prototips, però que a partir d'aleshores començaran a arribar tots els camions que hem comprat, més la resta de vehicles que encara ens falten, més totes aquelles eines que durant molts anys no s'han invertit amb el cos de bombers. I aquí jo vull ser just, i aquí he de donar les gràcies a molta gent, a moltíssima gent per tota aquesta feina feta, perquè ara a mi em toca explicar-ho i fer aquest repàs, però aquí hi ha un munt de gent que ha fet tota la feina per donar aquesta volta. Començant pels mateixos bombers, pels comandaments, per la direcció de serveis, per la direcció general, pel departament. Tots hi hem treballat per capgirar aquesta situació. Igual com vam treballar un bon dia per arribar a un conveni laboral també amb el cos de bombers. I semblava que no podia ser. I algú em deia, conseller, això no ho arribareu a fer mai. I ho vam fer. No va ser gràcies a una part, va ser gràcies a les dues parts, si no, no hi ha conveni. Tothom hi va posar la seva part. Tothom va voler arribar a un acord laboral. I tothom vol capgirar la situació. Però tota aquesta feina que hem fet fins ara, que encara ens queda molta per fer, no servirà per res si no tenim clar que hem de capgirar el sistema. Tota aquesta feinada de tanta gent per tenir els vehicles, per tenir els millors vehicles, per tenir les eines, per tenir les millors eines, per tenir els millors camions, per tenir els bombers, els millors bombers. Tot això no servirà de res si no aprenem dels errors. Hem de tenir clar que el cos de bombers, igual com el cos de Mossos d'Esquadra també, o el cos de protecció civil, són estructures d'estat. Eines indispensables pel nostre país. Són símbols del nostre país. I si el qui governa no entén que el sistema d'emergències públic és indispensable per tenir un país de qualitat, tota la feina que hem fet fins ara no haurà servit per res. Perquè d'aquí 1, 2, 3 anys us torneu a trobar un altre conseller o una altra consellera i li direu aquella foto que va fer el conseller Buch i el director Pardo va ser una flor d'estiu perquè no ha canviat res. Van ser 4 cotxes, van ser 4 camions, van ser 4 reparacions i no ha canviat res. El veritable canvi és quan aquest país, tothom, i quan dic tothom, entén que el sistema de seguretat i el sistema d'emergències públic és indispensable per la societat, però també pel país. Per tant, no podem deixar mai d'invertir amb els bombers. No podem deixar mai d'invertir amb la seguretat i amb les emergències d'aquest país. Segur que hi ha elements molt importants per a la nostra societat. Per mi, pels meus fills, pels meus pares, pels meus cosins, pels vostres, per tothom. Són molt importants. Però podem tenir els millors hospitals, les millors escoles, les millors universitats o les millors carreteres. Que si no tenim un bon sistema per apagar el foc de les escoles, si n'hi ha, per apagar el foc de les universitats, si n'hi ha, per excarcerar les persones que han tingut accidents a les carreteres, si no tenim un bon sistema d'emergències, de res serveix tenir les millors escoles i les millors universitats i les millors carreteres. I aquí és on hi ha el canvi. Nosaltres el tenim integrat. El Departament d'Interior el té integrat. Aquest canvi no és una flor d'estiu. Aquest canvi ha de ser la llavor del canvi real i que mai més es torni a posar en crisi el sistema d'emergències de Catalunya. Si el tornem a posar, els únics que en sortirem perjudicats serem els 7,5 milions de catalans i catalanes que vivim en aquest país. Per tant, per la seguretat de tots i cadascun de nosaltres, mai més, tornem a posar en risc el sistema d'emergències. Moltes gràcies.